Oh, era una villana. És un personatge d'un conte, és una noia molt simpàtica, té amics al bosc que viuen en una caseta, porta un vestit i un llaç al cabell i agrada molt les pomes. Qui és? Tu. Moi. A la noia que... a la grua. La Blancanieves i... Molt És un personatge d'un conte, és una noia... Més fort, No Sílvia. s'escolta, més fort, més fort. És un personatge d'un conte, és una noia maca i alegre que treballa molt. Té unes germanes que són molt dolentes amb ella, va vestida amb roba una mica lletja. Qui és? A veure. Qui ho ha dit? La Diana. Ah, És la que fa fort. Molt bé. molt bé. És un personatge d'un conte. És un animal feroç. És de color verd, no té amics, menja animals i es volia menjar a la princesa. Ese és Joan. Qui és? A veure, qui és? Bona tarda. És un personatge d'un conte. És simpàtica i té molts amics i amigues fades. Porta un vestit verd, el cabell ros i unes sabates verdes. I té un amic que mai vol créixer. Qui és? Digueu qui. Aixequem la mà, eh? A veure, el Pol. El Pol. El Pol no va. La nena, El Pol no va. la nena de color lila, que té la samarreta de color lila. Tu, carinyo. Tu. Ainhoa. Ainhoa. Qui és? Qui? Ainhoa. Sí, molt bé. Moltes gràcies. Al meu mussol no li agrada el sol. El meu robot llença el lloc. El Markel té una canya que pesca una aranya. El rei es menja un tortell al seu castell. El meu gat es menja un gelat. La botifarra toca la guitarra. La meva balena es troba a una trena. Havia una cabina dins d'una piscina. Les tres patxes es deixen les cartes al garatge. Farem un conte de Sant Jordi que es titula El regal perdut. I havia una vegada
Aquest és el conte que heu elaborat, que heu fet tots vosaltres, que primer l'han fet un grup, després un altre, i ara aquí sortiran tots els dibuixos. Val? I aquests alumnes que són de tercer llegiran el conte que vosaltres us heu inventat. D'acord? Heu d'escoltar molt, veure els dibuixos que heu fet vosaltres i escoltar la història. D'acord? Bé, i ara... Digues. Arnau, vés més enrere, sisplau. Va. Molt bé. Primer dibuix. Clase dels ànecs. I ara... Hi havia una vegada un tren que es deia Xuxu, on viatjava molta gent. Clase dels tabrons. El Xuxu és un tren màgic que vola i tira foc i aigua en forma de lletres. Els nens i nenes hem pujat al tren per viatjar al Pol Nord. Clase dels planetes. Quan vam arribar, vam veure el Pare Noel amb el seu trineu carregat de regals per als nens i nenes de l'escola obrera, però li va caure un regal. Clase dels dofins. Va baixar del trineu per buscar el regal, però es va trencar el gel. En això que va veure el tren màgic volant, es va enganxar a ell per no mullar-se i... El Pare Noel! Clase dels cavallets de mar. El Pare Noel rellisca i cau dins l'aigua. Els pingüins van ràpidament i el pugen al trineu d'una empenta. El Pare Noel tenia fred, però amb el foc de forma de lletres del text Xuxu es va escalfar. Clase del desert. El Pare Noel i el tren Xuxu es van a recuperar el regal. El tren va volant i el Pare Noel va mirant. Al final troba el regal i el pesca amb una canya. Clase dels llops. El tren es va convertir en un drac. Dins estaven els nens i les nenes, la princesa i el Pare Noel. Sant Jordi va anar amb molts cavallers de mar i arriba on era el drac. El drac es va menjar Sant Jordi, però aquest li va fer un forat a la panxa. Van sortir tots, però van caure al mar. La princesa, els nens i el Pare Noel sabien nedar. Es van anar a terra i la princesa es va donar un petó amb Sant Jordi. Ell li va donar la rosa.